¿Estás bien, Jordi? Sí, sí. ¿Por dónde es? Ya, pero ¿por dónde? Vale, vale. Vol que el rematis, Jordi. El Xavi vol que el rematis, eh? Han posat un tronc i ja no hi ha gaire grau, Jordi, eh? Ja no hi ha gaire grau. No. Han posat un tronc per reemplenar. Hòstia! Joder, macho. Està amb la cadena trabada. A on han posat un tronc? Baixant de l'arrel. Vale, vale. Vinga, últim intento. No, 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 casi que no, eh? No? No. Ho veus, el grau? Sí. Ho han subitzat molt, i ara ja no és empuntador. Però quan veig el vídeo, et fotré la segona, sí, eh?